Hem volgut esperar divendres per fer la previsió, per veure com es confirmava aquesta nevada que havien de caure. Han caigut 25 centímetres a les cotes mitjanes i altes de Masella. Ara bufa fora el vent, però Masella és una estació ben protegida pel bosc i el telecadira Masella Jet pot seguir funcionant, tot i que faci vent fort com avui. Ara per això connectem amb l'Eloi Cordomí per saber què passarà de cara al cap de setmana. Eloi, afluixarà el vent de cara a dissabte i diumenge? Doncs sí, Anna, pots estar tranquil·la perquè avui sí que bufarà molt fort, durant tot el dia, i a més, avui pot continuar nevant a les cotes mitjanes i altes fins al vespre. I després, de cara al cap de setmana, el temps ja serà molt més tranquil. Perfecte. Quin temps farà, doncs, dissabte i diumenge? Doncs mira, tots dos dies esperem un temps esplèndid. Aquest dissabte l'esperem assolellat i a més amb unes temperatures que seran fresques, però malgrat això molt agradables, segurament seran positives durant tot el dia, tant al Pla com a dalt de tot a la Tossa. I potser sí que encara bufa vent, però a les cotes altes. I això sí, serà molt més moderat, 20-30 km per hora. Després, diumenge, també tindrem un temps assolellat, poques complicacions, temperatures que potser hauran baixat 1 o 2 graus, però malgrat això encara s'hi estarà molt bé, i el vent encara també bufarà amb uns cops de 30 km per hora, però sempre a la Tossa. Cap a les cotes mitjanes i baixes, el vent estarà pràcticament encalmat. Perfecte, bones notícies, doncs, de cara a aquest cap de setmana. I, Eloi, et volia fer dues preguntes, si em deixes. La primera, que te la faig sovint, és si t'has de quedar en un dels dos dies, dissabte o diumenge, quin prefereixes per venir a esquiar a Masella? A veure, jo crec que pel que fa al temps, tots dos dies seran bons, Ara, com que avui la part alta està tancada i és on està nevant més, qui vingui demà a les 9 del matí es trobarà un bon tou per estrenar. La segona pregunta, i avançant-nos una miqueta més, de cara a la setmana que ve, es preveuen més nevades? Doncs sí, la veritat és que sí. Mira, tenim dos fronts que semblen molt interessants, un que ens arribarà dimarts i un altre que arribaria divendres. I tots dos podrien deixar nevades aquí a la Cerdanya, així que bones notícies, i tant que sí. Perfecte. Moltíssimes gràcies, Eloi. Ens retrobem dijous que ve. Que vagi bé. Molt bona esquiada, Anna. Moltes gràcies, Eloi. I amb tots vosaltres ens veiem el cap de setmana a Masella. Bon temps, 100% dels remuntadors oberts i 58 quilòmetres esquiables. A més, diumenge cursa per la Marató de TV3 a debutants de Coma Oriola. Us esperem a tots i a totes.